Se va a proceder a una revisión del modelo de prestaciones por desempleo, garantizando que estas no generen efectos desincentivadores en la búsqueda de empleo, siguiendo el ejemplo de algunos países de la Unión Europea. Señorías, es lamentable. Lamentable que en la que está caent estiguem así parlant de ponaes, de la oca. De oca a oca y tiro porque me toca. Tiro en la nuca. Un tiro en el clatell, el que ens han pegat a tots i totes els treballadors a ir en el Congrés dels Diputats, Mariano Rajoy. Un tiro al nostre present i també al nostre futur i al futur dels nostres fills i filles. Senyories, estem en el dia 2 de la segona era colonial espanyola, però ara ja no som la metròpoli, som la colònia. Un estat intervingut per poders estrangers i que manté un governador, Mariano Rajoy, que aplica les mesures dictades des de fora contra el seu propi poble, contravenint sense vergonya el programa electoral amb el que es va presentar a les eleccions. Quina farsa fa només uns mesos. Pujada de l'IVA per a fer més difícil encara la vida de les famílies treballadores. Retallada una altra vegada dels salaris dels treballadors del sector públic, aquells que no se'n vagin al carrer. Baixada de les prestacions per desocupació quan ens acostem als 6 milions d'aturats. Enduriment de nou de l'accés a una pensió pública. Retallada de l'administració municipal, és a dir, de la nostra democràcia local. Però això sí, continuem amb una amnistia fiscal per als grans delinqüents econòmics, continuem regalant centenars de milions d'euros a aquests bancs que els seus amics i correligionaris van desfalcar. Sense vergonya. Al País Valencià ja estem acostumats a la intervenció. Des del mes de gener ja sabem que el nostre autogovern és paper mullat en mans del Partit Popular, que és Cristóbal Montoro, com a administrador econòmic de la colònia, qui decideix les nostres retallades. Que el president de la Generalitat és un ninot que va per ahí fent discursets que ningú es creu. Lleva usted 2,5 milions i del tema que se nos ocupa no ha hablado absolutamente nada. Vaig a la qüestió, però el tema és este, este és el tema, però ja vaig a la qüestió. Que les Corts no serveixen ja ni per aprovar el propi pressupost. Que l'única llei que regeix és la llei de la selva. I per això els diputats i diputades es tenen entretinguts entre aquestes quatre parets, barallant-nos per ximpleries o votant decretets com el que avui ens porta el Consell per aparentar que servim per a fer alguna altra cosa. Sense vergonya? Doncs, senyories, els diputats i diputades del grup d'Esquerra Unida sí sentim vergonya. Vergonya i indignació. Vergonya aliena de veure com la bancada del grup popular s'ho empassa tot, des de la corrupció més rampant fins a les retallades més brutals. Indignació perquè estan carregant-se els nostres drets laborals i socials aconseguits durant dècades de lluita. Ja no és que anem a deixar-los als nostres fills un món pitjor del que vam viure nosaltres. És que els nostres pares, nosaltres i els nostres fills, anem a patir un empobriment sobtat i massiu en perdre la xarxa de serveis públics i de prestacions socials que algun dia ens va fer creure que érem classe mitjana. I mentre tot això passa, en el món real, així estem nosaltres fent l'imbècil amb este decretet sobre els organismes de certificació administrativa, OCA. Un nou exemple d'autoritarisme i de falta de capacitat política. Autoritarisme perquè una vegada més, i van 5 en 6 mesos, el Consell abusa de la figura del decret llei per legislar votant-se al Parlament que representa el poble valencià. I ho fa sense que concorreguen les circumstàncies justificatives de l'extraordinària i urgent necessitat que exigís l'Estatut d'Autonomia. No ho diu Esquerra Unida solament, està en el propi informe de l'Advocacia de la Generalitat Valenciana.
tots vostès l'han pogut llegir. Ho deixa ben clar i també certifica que estem davant d'un contingut propi d'una norma reglamentària. I també diu que no pot admetre's la privatització de les funcions públiques. Perquè d'això tracta este decretet, de delegar la funció inspectora de l'administració en altres persones físiques o jurídiques, per entendre'ns, empreses que faran negoci, amb les certificacions que autoritzaran l'obertura d'un establiment o la celebració d'un espectacle públic. Ja sabíem que el Partit Popular no creu en la intervenció pública més que en benefici propi. Però deixar completament en mans privades la inspecció i certificació de les condicions de seguretat, accessibilitat, protecció contra incendis, evacuació, dotacions higiénico-sanitàries, aforament, compatibilitat urbanística, impacte ambiental, contaminació acústica i seguretat industrial és una bogeria. Una bogeria de la que tal vegada només ens donem compte quan passa una desgràcia. Ixe dia, el dia que la fany de lucre d'una empresa la conduïsca a votar-se la normativa, hi ha un altre a fer la vista grossa en la certificació, plorarem tots. Com plorem avui... Señor...